Hola, hola, què tal? Com esteu? Benvinguts un dia més aquí a Aula de Ciències. Aquí en aquest canal on, com ja sabeu, fem classes de química, també resolem dubtes de química. I res, com també sabeu, estem fent el curs de Química 1, on hem estat treballant l'enllaç estava llegint l'enllaç a la pantalla, on hem estat treballant els models atòmics, hem fet una mica d'història i avui començarem amb l'enllaç químic i farem una introducció. El tema d'enllaç químic el podríem fer d'una sessió, 2, 3, 4 o fins i tot podríem fer un màster amb el tema de l'enllaç químic. Per això que en aquesta sessió de Química 1, on nosaltres fem una introducció, el que farem serà això, fer realment una introducció a l'enllaç químic. Però, abans de passar a l'enllaç químic, ens van quedar uns exercicis pendents del dia anterior, de dilluns, en el que vam estar fent coses de nombres quàntics i aquí teniu 3 exercicis i després farem 2 més relacionats sobre els nombres quàntics. Així, si us sembla, anem a començar a fer aquests 3 exercicis. El que farem primer serà llegir-los, aquests 3, passarem a la tauleta a resoldre'ls i després llegirem els 2 següents. En aquest primer exercici ens diu que digues els possibles nombres quàntics d'un electró situat en un orbital 4p i d'un altre electró en un orbital 3s. D'acord? Recordeu que dintre del curs, de la sessió que vam fer dilluns, vam estar parlant de que els electrons es situaven en el que s'anomenen orbitals i que en cada orbital hi cabien 2 electrons. A part, també vam estar parlant dels 4 nombres quàntics, que teníem el nombre quàntic principal, que era la n, nombre quàntic secundari, que era la l, nombre quàntic ml i després el ms, que era el d'espín. Així que ens demana el d'un electró situat en aquests 2 orbitals. Ara veurem com ho fem. En l'exercici número 2 ens diu que raonem quina d'aquestes configuracions electròniques no són possibles. Tenim 4 configuracions electròniques. Fixeu-vos que en els 4 supòsits són de configuració US2, 2S2. Però el que hem de fixar-nos per fer aquest exercici és com estan situats els electrons. Així que fixeu-vos que en els 4 supòsits estan de diferent manera. Així que veurem quina d'aquestes configuracions electròniques són possibles i quines no ho són. Per últim, en l'exercici 3 ens diu: indica quina d'aquestes 2 configuracions té menys energia i, per tant, és més estable. Doncs bé, aquí estem comparant 2 configuracions, les 2 amb el mateix número d'electrons, és a dir, les 2 amb els mateixos orbitals. Tenim orbital US, 2S i 2p en tots els casos. Fixeu-vos que els electrons a la US i a la 2S estan situats d'igual forma, però a la 2p estan diferents. Llavors serà aquí on hem de veure quina configuració és més estable i quina menys. Doncs bé, ara que ja hem llegit els 3 problemes, anem a passar a fer l'exercici. Per això ens anem a la tauleta, ja sabeu que tenim la tauleta preparada, a veure si funciona i es sincronitza a la primera. Perfecte. Doncs bé, en el primer teníem aquest electró en un orbital 4s i un altre electró en l'orbital 3s. I havíem de dir quins són els nombres quàntics. Recordeu que els nombres quàntics que tenim són n, l, ml i ms. D'acord? Així que vaig a fer això per tots els supòsits.
Ara anem a recordar com sabíem cadascun d'aquests nombres quàntics. El nombre quàntic principal, el n, el sabíem perquè equival al número de l'orbital. És a dir, us ho marcaré en blau, que aquest 4 del 4s i aquest 3 del 3s ens està dient el valor de n. L sempre recordeu que pot anar de 0 a n menys 1. És a dir, en el 4s, L serà o 0, 1, 2 o 3. I en l'altre cas, en el 3s, anirà de 0, 1 i 2. Però, per saber quin exacte és, el que ens hem de fixar és en la lletra, és a dir, en l'orbital que tenim, si és un S, si és un P, si és un D, si és un F. En aquest cas, els dos són S. Eren els dos S? No, era 4P, ja m'havia equivocat jo. Aquest és un P. Doncs bé, si és S o és P, tindrà un número en concret. Heu de recordar que els S són 0. Els P són 1. Els D són 2 i així successivament. Per això que en el meu primer cas, on tinc l'orbital 4P, l'L serà igual a 1. I en l'orbital 3S, l'L serà igual a 0. Ara anem a veure l'orbital i el nombre quàntic principal ml. Ara, per saber quin ml tenim, també hem de recordar que el valor de ml va de més L, passant pel 0, fins a menys L. Això el que vol dir és que en el cas de que el 3S on L és igual a 0, ml només pot tenir un valor que és també 0. Així que l'afegim. I en el cas de l'orbital 4P, ara l'ml pot ser més 1, 0 o menys 1. No sabem quin en concret és, però jo diré, per exemple, que és el menys 1. Aquí no m'estàs donant més informació, així que poden ser qualsevol dels tres, heu d'estriar vosaltres quin dels tres és. Jo, com us estic dient, posaré menys 1. Llavors, amb aquests tres ja tindríem el que és l'orbital. Però no ens demana l'orbital, ens demana l'electró. Així que hem d'afegir aquest altre nombre quàntic, que és el ms, que distingirà els dos electrons que poden haver-hi dintre d'un mateix orbital. I ms sempre serà més un mig o menys un mig. Així que jo el que he fet ha sigut, a un dels dos li he posat més un mig i a l'altre menys un mig. Però qualsevol dels dos valors, més un mig o menys un mig, seria correcte. Si veieu algun exercici en el que us demana els nombres quàntics d'un orbital, no heu de posar l'ms, només n, l i ml. D'acord? Molt bé, doncs si mirem l'altre exercici que ens demanava, teníem aquestes 4 configuracions que veieu aquí a sota i ens deia quines d'aquestes configuracions electròniques són possibles. Com sabré jo si aquestes configuracions electròniques són possibles o no? Doncs bé, heu de saber que, com us he dit abans, dintre de cada orbital només poden haver-hi 2 electrons. Llavors, dintre d'aquesta línia que veieu a sobre de l'US o del 2S, només podem tenir 2 orbitals, 2 electrons. Com veieu, en el cas B, tenim que en l'orbital US tenim 3 electrons. Així que, com tenim 3 electrons dintre d'un orbital, aquesta no és possible. La configuració B no és possible.
Una altra cosa que heu de saber és que aquests dos electrons que estan dintre d'un mateix orbital han de ser diferents. Han de tenir aquest ms diferent. Un serà més un i mig i l'altre menys un mig. Què significa aquest més un mig i menys un mig? Doncs és una propietat magnètica que tenen els electrons que podríem definir com el gir, si giren cap a la dreta o cap a l'esquerra. A l'hora de representar-ho dintre d'aquí, en aquest tipus de gràfics, el que farem serà representar un orbital cap amunt i un altre cap avall. Així que si ens fixem en l'exemple A, en el cas A, veiem que dintre de l'orbital US tenim dos electrons i els dos apunten cap al mateix costat, cap amunt. Això vol dir que aquesta configuració electrònica té dos electrons iguals i això no és possible. Així que aquesta tampoc és una configuració possible. Ara, si ens fixem en el C i en el D, els dos tenen un màxim de dos electrons per orbital i els dos electrons que estan dintre d'un mateix orbital estan en direccions oposades. Així que aquestes dues configuracions electròniques són possibles. Una altra cosa seria si són estables. Això ho veurem en el següent exercici. Però aquestes dues configuracions són possibles. D'acord? Ara anem a passar al següent, en el que ens deia quina de les dues configuracions que tenim és més estable. D'acord? Teníem la A i la B, on teníem un orbital US ple amb dos electrons cadascun cap a un costat, un orbital 2s igual amb dos electrons cadascun cap a un costat i després tenim els orbitals 2p. Els orbitals 2p, en el primer cas, el que ha fet ha sigut omplir el primer orbital, el que seria el menys 1, i després seguir amb el 0 i el menys 1. D'acord? Veieu que té dos electrons en el primer, en el segon 1 i en el tercer 0. En què es diferencia això amb el D? Doncs fixeu-vos que el B té un electró en cadascun dels orbitals 2p. Això es coneix com la capa semiplena. Una capa d'un orbital semiplena li dona certa estabilitat. És veritat que no li dona l'estabilitat que podria donar-li una capa plena, és a dir, en el cas de l'orbital 2p, 6 electrons, però aquesta capa semiplena de tenir un electró en cadascun dels orbitals p li dona certa estabilitat. Així que el cas B és més estable que el cas A, perquè té aquesta capa P semiplena. En canvi, en l'altre cas, en el A, fixeu-vos que en lloc de tenir un electró en cada orbital i cadascú està sol, té en un dos electrons. I aquests dos electrons tenen certa repulsió entre ells i en canvi els altres lliure. Doncs això li dona menys estabilitat. I a l'hora d'anar omplint, com vèiem en el cas anterior, que teníem on el C i el D eren els dos possibles, com en el cas C serà més estable. Per què? Perquè primer ha omplert el primer orbital i després ha passat al següent. En canvi, en l'orbital D té un electró en l'orbital de menor energia i dos en el de més energia. Per això que li farà això més incòmode. Molt bé, doncs si us sembla, ara el que farem, ja hem fet aquests 3 primers exercicis, és repassar el que ens estaven dient els altres 2 exercicis que ens quedaven, el 4 i el 5. Bé, què ens diu l'exercici número 4? Ens diu que raonem quina d'aquestes configuracions electròniques no són possibles. Llavors, fixeu-vos que tenim una primera configuració electrònica que ens diu 1s2, 2s6, 2p8. La B ens diu 1s2,
2S2, 2P6 i 2D2. La C, 1S2, 2S2, 2P6, 4S2. I l'última, que és una miqueta més llarga, diu 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 3D10, 4S2 i 4P3. El tema de configuracions electròniques ja el vam treballar al curs d'introducció a la química. Us en recordeu? Que això ja ho vam fer, ja vam veure com es creaven aquestes configuracions electròniques. Així que si veieu que el tema de configuracions electròniques encara no el teniu clar, com sempre em podeu enviar un correu o un missatge i fem una repassada, però també el que podeu fer és anar a buscar els vídeos tant aquí a Twitch com si ho esteu veient per YouTube en diferit per veure aquest tema. Doncs bé, ara després passarem a la tauleta i mirarem quines configuracions són possibles i quines no. I l'última que ens diu que busquem el nombre d'electrons desaparellats d'A, un àtom de nitrogen, B, un àtom d'alumini i C, del ió sodi més. Doncs va, si us sembla, anem a començar a fer els exercicis, per això que anem a passar a la tauleta. Aquí la tenim. I ara aquí haig de fer també el canvi. Un segon. Aquí. Molt bé. Doncs va. Anem a canviar el full i anem a posar tota la informació necessària per fer els exercicis. És a dir, fiquem les configuracions electròniques que s'han de veure si són possibles o no i després farem les configuracions electròniques dels altres 3 elements i veurem quins electrons tenen desaparellats. Doncs molt bé, què hauria de fer jo per saber les configuracions electròniques d'aquests 1, 2, 3, 4, si són possibles o no ho són possibles? Doncs recordeu que el que hauríem de fer és el diagrama aquest on jo aniré posant tots els orbitals S possibles, que són l'1s, 2s, 3s, 4s. Després, seguidament, faria també els orbitals P i, per últim, els orbitals D possibles. Un cop tinc això, recordeu que el següent que haig de fer és tirar unes línies de dreta a esquerra amb aquesta inclinació que us estic ficant aquí i seguir aquestes línies per poder saber com va la meva configuració electrònica. Llavors, en el primer cas, tinc el 1s, 2s i el 2p. També hem de recordar que en un orbital S hi caben com a molt 2 electrons, en un orbital P hi caben 6 i en un orbital D hi caben 10. Llavors, mirant ja la primera configuració, ens hem d'adonar que tenim un orbital 2s amb 6 electrons i un orbital 2p amb 8 electrons. Això, com us acabo de dir, no és possible perquè jo necessito 2 electrons com a molt en l'S i 6 en el P. Anem a veure què ens passa en el segon cas. En el segon cas, fixeu que tenim 1s, 2s, 2p, 2d. Clar, l'orbital 2d és possible? Doncs fixeu-vos que si jo tinc n igual a 2, el meu valor de L serà 0 o 1, perquè va de 0 a n menys 1. Recordeu que el L0 equival a l'S i el L igual a 1 equival a P. Fixeu-vos també en aquest diagrama que hem fet nosaltres a la dreta que l'orbital 2D no existeix.
Així que si a l'orbital 2d no existeix, aquesta segona configuració electrònica tampoc és possible. Anem a veure què passa amb la següent. En la següent tenim el US, 2S, 2P i després passem al 4S. Realment, després del 2P, l'orbital següent que tenim és el 3S, després el 3P i després, és a dir, dues posicions més tard de la que ens estan indicant aquí, està l'orbital 4S. Aquesta configuració electrònica és possible? Possible és, perquè li hauríem de fer un xute d'energia als dos electrons que haurien d'estar en el 3S perquè saltessin dos nivells energètics i es situessin en l'orbital 4S. És a dir, possible és. Energèticament estable no ho és. D'acord? Tot depèn de què ens estigui demanant l'enunciat. I per últim, tenim aquest que és una mica més llarg, on tenim el US2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 3D10, 4S2, 4P3. Doncs aquesta també és possible, perquè si us fixeu, segueix l'ordre que teníem en aquest diagrama de la dreta. Així que les dues primeres no són possibles, les dues següents sí que ho són, la penúltima, aquesta del 4S2, que acaba en 4S2, energèticament no és estable, i la següent, l'última, és la que seria més correcta, tant a nivell energètic com a nivell dels orbitals i els electrons situats en cadascun dels orbitals. Perfecte, doncs ara, en l'últim exercici, ens deia que agaféssim el nitrogen, l'alumini i el sodi més i diguéssim quants electrons desaparellats tenien cadascun d'ells. Per poder fer això, hem d'anar a la taula periòdica i hem de buscar el número d'electrons que té cadascun d'aquests elements. Us recordo que per saber el número d'electrons que té cadascun d'aquests elements hem de buscar la Z, és a dir, el nombre atòmic. Això ho vam estar fent l'altre dia, per això que espero que ja ho tingueu suficientment clar. La Z ens deia el número de protons que té un àtom. En el cas de que l'àtom sigui neutre, el número d'electrons coincideix amb el número de protons. És a dir, en el primer i en el segon cas, que tinc Z igual a 7 i Z igual a 13, el número d'electrons és igual a Z. És a dir, el número d'electrons que tinc de nitrogen és 7 i d'alumini és 13. I en el cas del sodi més, què m'està passant? Tinc una càrrega positiva. Això vol dir que el sodi ha cedit un electró, per lo que tinc un electró menys. Així que el número d'electrons que tinc és 10. Doncs bé, ara el que hem de fer és fer la configuració electrònica. Això ja us he dit que el que heu de fer, si no us en recordeu de com es fan les configuracions electròniques, és repassar el tema d'introducció a la química que vam parlar d'això. Però la configuració electrònica del nitrogen és US2, 2S2 són 4 i ens falten 3 electrons fins a arribar al 7. I amb l'alumini és US2, 2S2, 2P6, en tenim 10, 3S2, 3P1. Així en fem 10, 12 i una 13. I el del sodi més és, seguint aquesta regla, US2, 2S2, 2P6. Doncs bé, ara un cop tinc les configuracions electròniques, haig de veure quants electrons desaparellats tinc. Per veure el nombre d'electrons desaparellats que tinc, el que faré serà fixar-me només en l'últim orbital que tinc. En el cas del nitrogen, en el 2P3, en el cas de l'alumini, el 3P1, i en el cas del sodi, en el 3P6. Així és que jo ara dibuixaré l'orbital 2P, l'orbital 3P i un altre cop a l'orbital 2P pel sodi. I recordeu que en l'orbital P tenim 3, el P-1, el 0 i el -1. Per això fem 3 línies en cadascun d'aquests orbitals. I ara el que haig de fer és anar posant electrons per veure quants tinc desaparellats. En el cas del nitrogen tinc 2P3, 3 electrons.
I recordeu que hem de posar un electró primer a cada orbital i després anar omplint un altre cop amb el segon electró dintre de cada orbital. Així que en aquest cas em quedarien aquests 3 cadascun cap a dalt. Així que el número d'electrons desaparellats que té el nitrogen és 3. Així que ho apuntarem aquí a la dreta per tenir-ho clar. Ara anem a veure què ens passa amb l'alumini. És 3p1, un electró que tenim, doncs el ficarem en la primera línia, en el primer orbital, i el número d'electrons desaparellats que tinc és 1. Per últim, en el cas del sodi més, és 2p6. 2p6 ja sé que la capa està plena, perquè en un orbital p el màxim número d'electrons que puc tenir és 6. Llavors, com els vaig omplint? Doncs fixeu-vos, jo, com hem fet abans, primer en el primer orbital, un altre electró en el segon orbital i un altre electró en el tercer orbital. I ara el que faig és anar omplint fins a completar tots els electrons que tinc, que en aquest cas són 6. Així que el número d'electrons desaparellats que tinc en el meu àtom de sodi més és 0 electrons desaparellats. Espero que hagi sigut aclaradora això que hem estat parlant i que ho hagueu vist prou fàcil. Si no, com sempre, ja sabeu que em podeu preguntar tot el que necessiteu. Doncs bé, ara sí, ens anem a començar ja amb el bloc 3, que aquest bloc 3 és el que dèiem que és el de introducció a l'enllaç químic. I abans de començar, anem a fer una petita introducció. En aquesta petita introducció us vull parlar d'un parell de conceptes que crec que és necessari que tinguem tots clars. Quins són aquests conceptes? Doncs bé, aquests conceptes són l'enllaç químic, estem parlant sobre l'enllaç químic, llavors, què és un enllaç químic? Doncs un enllaç químic és una unió entre àtoms, sol ser una compartició d'electrons o una cessió i captació d'electrons, d'acord? Hi ha algun tipus d'intercanvi amb els electrons. L'energia d'enllaç és l'energia que s'allibera quan es forma aquest enllaç, en realitat un mol d'enllaç. I és l'energia necessària per trencar aquest enllaç. Una cosa té una energia, si jo la vull trencar, haig de portar com a mínim aquesta energia. La distància d'enllaç o la longitud d'enllaç, parlarem de les dues formes d'igual manera, és la distància que hi ha entre els dos nuclis, d'acord? És a dir, el radi d'un àtom, que això ja ho vam parlar també en el curs d'introducció a la química quan parlàvem de les propietats periòdiques, recordeu que és del centre fins a l'exterior. Doncs la distància entre els dos nuclis serà la distància o longitud d'enllaç. I per últim, quelcom que és important que sapigueu és aquesta deslocalització d'electrons. Què significa una descolocalització d'electrons? Doncs bé, els electrons dintre d'un enllaç estan distribuïts entre aquests dos àtoms o entre més. És a dir, si tinc un enllaç tipus covalent, veureu que un enllaç covalent és una compartició de dos electrons. Doncs aquests dos electrons estan distribuïts entre aquests dos àtoms. Però en el cas de l'enllaç metàl·lic, que ara ho veurem en un dibuix i crec que ho veurem una miqueta més clar, veurem com la deslocalització d'aquests electrons no és entre dos àtoms només, sinó que serà entre molts més àtoms. Crec que es veurà molt més clar si passem a la següent diapositiva, on tenim els tres tipus d'enllaços que treballarem. Treballarem l'enllaç metàl·lic, el covalent i l'iònic. L'enllaç metàl·lic, com podeu veure, és molts electrons deslocalitzats de diferents àtoms. És a dir, aquí hi ha una deslocalització d'electrons. No hi ha una compartició d'un amb l'altre, sinó que jo
vinc a participar en l'enllaç metàl·lic, dono tots els meus electrons que s'aniran movent entre tots els nuclis que estem formant aquest enllaç metàl·lic. És un enllaç que és molt fort, d'acord? Perquè com aquests electrons estan deslocalitzats per tot el que compon el material, doncs és un enllaç molt fort. L'enllaç covalent és el que us podríeu imaginar que és el que hem estat fent fins ara amb les estructures de Lewis. És a dir, hi ha una compartició entre dos electrons. D'acord? I és això, és aquesta línia que dibuixàvem les estructures de Lewis, que és la compartició d'aquests dos electrons. I per últim, tenim l'enllaç iònic, on el que hi ha és una atracció electrostàtica entre ions, on un dels ions, que és molt electronegatiu, captarà els electrons, o un electró, depèn del número i de lo fort que sigui aquesta electronegativitat, la capacitat que tingui aquest àtom, captarà els electrons de l'altre àtom. I aquí es formaran dos ions. El que atrau els electrons es formarà un ió negatiu i el que cedeix formarà un ió positiu. I normalment els enllaços iònics formen aquest tipus de cel·les, d'acord, que no entrarem en parlar d'això, però que podríem estar també una bona sessió parlant de les cel·les iòniques. Doncs bé, per començar a parlar una mica més en profunditat, començarem amb l'enllaç iònic. Anirem a través dels tres enllaços, avui farem l'iònic, a la pròxima sessió farem uns exercicis relacionats amb l'enllaç iònic i passarem al següent, d'acord? Doncs avui anem a començar i acabar amb l'enllaç iònic. Com hem dit, aquest enllaç iònic es crea per una atracció electrostàtica entre ions de signe positiu i un altre ió de signe negatiu, és a dir, dos de signe contrari, és a dir, que tindran els dos elements una electronegativitat molt diferent. Normalment aquest tipus d'enllaç es forma entre un no metall i un metall, és a dir, un que està molt a la dreta de la taula periòdica i un que està molt a l'esquerra. L'enllaç iònic serà més iònic perquè el que heu de saber és que els enllaços no són ni 100% iònics, ni 100% metàl·lics, ni 100% covalents, sinó que un serà més iònic que l'altre. Com més iònic és? Doncs com més estables electrònicament siguin els seus ions. Com més petites siguin les càrregues dels ions que els formen i com més gran sigui el catió i més petit l'anió. Quines característiques podem tenir dels enllaços iònics? Doncs bé, hi ha l'atracció electrostàtica, recordem que són dos ions, una càrrega positiva i una càrrega negativa, que hi ha una transferència d'electrons, és a dir, un cedeix els electrons a l'altre i l'altre el capta per poder crear aquests dos ions, que no és direccional, és a dir, no estan apuntant un cap a l'altre, sinó que, com són aquestes càrregues electrostàtiques, doncs no són direccionals, que hi ha una gran diferència d'electronegativitat entre els dos àtoms, és el que hem dit abans, un és molt electronegatiu i l'altre molt electronegatiu, i que formen aquestes xarxes cristal·lines. I què són aquestes xarxes cristal·lines iòniques? Doncs bé, són agrupacions geomètriques regulars dels ions. És a dir, no s'agrupen de qualsevol manera ni de forma desordenada, sinó que s'ordenen d'una forma molt concreta i molt ordenada, com podeu veure aquí en el dibuix. Aquestes posicions que adopten seran sempre fixes i s'aguanten o funcionen gràcies a les forces electrostàtiques entre els ions positius i negatius. Ja us dic que amb aquest tema podríem fer un màster, per això que ho passem nosaltres molt per sobre, perquè només vull que coneixeu el que és l'enllaç, els tres tipus d'enllaços, ara mateix l'enllaç iònic. Quines propietats tenen els enllaços iònics? Doncs tenen punts de fusió i ebullició alts, és a dir, costa molt fondre'ls i costa molt que passin de líquid a gas. Només condueixen l'electricitat en dissolució aquosa o en estat líquid, és a dir, encara que tinguin càrregues, en estat sòlid no condueixen l'electricitat. Però, si els dissolvem amb aigua, que els seus ions es separen, o estan en estat líquid, que els ions s'han separat,
Llavors, aquestes càrregues ja no estan compensades i aquí sí que es condueix l'electricitat. Tenen una forta resistència a ser ratllats. Són fràgils, tenen resistència també a la dilatació i són solubles en dissolvents polars. Per què són solubles en dissolvents polars, com són l'aigua i l'amoníac? Doncs perquè un dissolvent polar vol dir que té certa càrrega positiva i negativa. Llavors, aquesta càrrega positiva i negativa el que fa és que la negativa s'unirà o s'aproparà a la positiva de l'enllaç iònic i la negativa d'aquest dissolvent a la positiva de l'enllaç iònic. Positiu negatiu, positiu negatiu. Així que trenca l'enllaç i es creen el que podríem explicar amb aquest dibuix que veiem aquí, d'acord? On la càrrega positiva del meu ió està rodejada d'aquestes molècules del voltant que són els dissolvents, encarada la part negativa cap a la part positiva per contrarrestar les càrregues. Llavors, aquestes propietats que acabem de dir s'expliquen per què? Doncs per les forces electrostàtiques, per les lleis de Coulomb, perquè tenen una energia de solvatació, és a dir, que té una energia que s'allibera en aquest procés de solvatació, és a dir, quan les molècules polars s'uneixen a aquest anió i catió, té una energia que és baixa, és a dir, que és molt fàcil de portar a terme. Així que per això es dona aquest procés. Els processos es donen si tenen unes energies febles, fàcils de portar a terme. I també això s'explica per l'energia reticular, que és l'energia necessària per trencar la xarxa aquesta iònica que hem parlat abans. Dintre de l'enllaç iònic, els exercicis més típics que veurem seran els exercicis del cicle de Born-Haber. I això és pels aspectes energètics que té aquest enllaç. Aquí està explicat això que hem estat parlant de l'energia reticular, de l'energia d'enllaç, on per formar aquest clorur de sodi, aquesta sal, sal comú, jo parteixo de sodi sòlid i clor gas, és a dir, dels seus elements en estat estàndard. Primer el que hauré de fer és passar aquests dos elements en format gas. El sodi és sòlid, per això que necessita una energia de sublimació, perquè passar de sòlid a gas és la sublimació, però el clor ja el tinc en gas, així que no fa falta que faci res. El següent pas que necessito fer és trencar els àtoms, la molècula si té més d'un àtom. En el cas del sodi no fa falta, només tenim un àtom, però en el cas del clor, la molècula de clor és Cl2. Així que hem de trencar aquest enllaç, és a dir, hem de dissociar aquest clor 2 per formar clor gas. Un cop ja tinc els dos elements en format gas i en forma element, no en forma compost, el que haig de fer és passar a ió, ja sigui el catió o l'anió. És a dir, gràcies a l'energia d'ionització cedir un electró o gràcies a l'afinitat electrònica captar un electró. En el cas del sodi passarà sodi més i en el cas del clor, clor negatiu. Un cop ja tinc els dos en forma ió i en forma gas, s'ajuntaran gràcies a l'energia reticular per formar aquesta xarxa cristal·lina. Llavors, normalment, que farem un exercici d'aquest estil de Born-Haber ara en la pròxima sessió, el que farem serà construir un dibuix no tan bonic com aquest que veieu a la dreta, perquè ja sabeu que jo sóc una mica patata dibuixant i fent coses, però farem un dibuix molt semblant a aquest que tenim a la dreta, on a partir de totes les dades que em doni l'enunciat d'energies de sublimació, d'energies de dissociació, d'afinitats electròniques, de potencials d'ionització, tot això farem un cicle, anirem connectant coses per acabar obtenint l'energia reticular, que normalment els exercicis de Born-Haber el que ens demanen és l'energia reticular. I llavors aquí tinc aquests dos exercicis que els farem el pròxim dia, com us he dit, on en el 1
parlarem una mica de quins tipus d'ions poden existir i com sé quin tipus d'ions poden existir i quin tipus no. I després farem aquest cicle de Bohr-Haber en el punt 2. I després tenim aquí l'enllaç covalent, que avui, com us he dit, no ho farem perquè ja és tard, però bé, aquí podeu anar veient tot, ho estic passant ràpid. I amb això tancarem la sessió d'avui en català. Com ja sabeu, si teniu qualsevol dubte, teniu el meu correu aida.aulaciències@gmail.com. També us agraeixo molt que ens seguiu tant aquí a Twitch com al canal de YouTube, on anem penjant totes les sessions que fem en directe a Twitch, però també recordeu que aquí a Twitch fem el que és aquestes sessions d'estudi, Work With Me, on jo estic aquí perquè si vosaltres teniu dubtes us connecteu i em dieu Aida, me'n pots resoldre aquest dubte? Clar, dubtes petits. Que teniu dubtes més grans? Doncs, com us he dit, envieu un correu a aida.aulaciències.com i prepararem una sessió per resoldre els vostres dubtes. Per últim, si ens seguiu a xarxes socials, recordeu que ens podreu trobar a totes les xarxes socials com @auladeciències, podreu veure sempre els horaris i què estarem fent aquí. Demà estarem aquí, igual com avui, cap a les 6 i poc, per fer els exercicis d'enllaç iònic i passar a veure l'enllaç covalent. Així que moltíssimes gràcies per estar aquí. Ara, en un parell de minutets, ens connectem per fer la mateixa sessió, com ja sabeu, en castellà, que sempre fem les dues sessions, primer en català o en castellà i després en l'altre idioma. I res, família, gràcies per estar aquí, espero que us hagi servit de molt i recordeu que el coneixement és poder i que la ciència pot ser divertida. Adeu!